Avui hem posat en comú el que era un compromís que tenia l'Agència Valenciana de Turisme, que era el de formular un estudi rigorós, seriós, dels primers compassos de l'activació de l'aeroport de Castelló, del que ha sigut els primers mesos d'experiència de l'aeroport, de l'arribada de turistes. Ens sentíem, òbviament, des del minut zero, la necessitat de encarregar aquests informes, però no per acumular-los en una estanteria, sinó per posar-los a disposició del sector, per a compartir la informació i per a dissenyar conjuntament, a la llum d'aquesta informació, una estratègia de futur que sigui el més positiva i el més productiva. Nuestra ventaja competitiva es que somos lo nuevo. Por eso yo pienso que en este momento de internacionalización debemos arrancar bien. Debemos arrancar con el input y con el sello de la calidad, de la cualificación, de la ventaja competitiva de un interior que no puede aportarlo otro destino, el litoral pujante que ustedes quieran poner o que alguien quiera poner sobre la mesa. O sea, el valor de Castellón es la transversalidad, la complementariedad. El valor de Castellón es la suma litoral-interior.